Benvinguts al Servei de Ginecologia i Obstetrícia del Trueta. La nostra principal fortalesa és donar cobertura sanitària a una població de referència de 800.000 habitants, la qual cosa ens permet atendre pacients de tot el ventall de complexitat de la nostra cartera de servei i us permetrà adquirir les competències necessàries per desenvolupar la vostra feina. Durant el primer any de residència rotaràs per urgències i sala de parts, principalment. En els anys successius aniràs passant per la resta de subespecialitzacions: obstetrícia, ginecologia, sòl pelvià, esterilitat, patologia mamària i ginecologia oncològica. Un dels punts forts de fer l'especialitat en el nostre centre és que som referents en gran prematuritat, alta complexitat obstètrica, ginecologia oncològica i els tractaments de fertilitat. Durant la residència faràs 4 guàrdies al mes i, en cas que vulguis, podràs fer-ne 5, sempre acompanyat de 2 adjunts. A la CIR Güell hi venim inicialment d'R1 a fer l'obstetrícia de baix risc i la ginecologia general. Posteriorment, els monogràfics de sòl pelvià, endometriosi, patologia del tracte genital inferior i ecografies del tercer trimestre, de baix risc. Però el millor de tot és el gabinet, on un cop per setmana es fan histeroscòpies diagnòstiques d'iconitzacions cervicals o d'anestèsia local i on el resident pot fer molta mà, sempre supervisat i en un ambient molt distès. A part de tot el que us hem dit, Girona és una ciutat amb una gran oferta gastronòmica, cultural i esportiva, envoltada de verd, on creiem que us podeu sentir molt a gust. Us esperem!